287 persones es van acostar al casal de gent gran per donar sang durant la marató celebrada ahir dijous a Berga, de les 10 del matí a les 10 del vespre. D'aquests 287 intents de donació, unes 270 es van fer efectives i la resta, 17 en total, varen ser oferiments de persones que en aquell moment no van poder donar sang per diversos motius. En la majoria dels casos, per no superar el pes indicat i també per tenir les defenses baixes en aquell moment. De totes les persones donants, unes 22 eren persones que no havien donat mai sang i es van iniciar en la donació en aquesta marató. Els més donants de sang són gent de 45 a 65 anys, homes i preferiblement a la tarda. El Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament de Berga, l'Associació de Donants del Berguedà, la Creu Roja i l'Hospital Comarcal de Sant Bernabé agraeixen i feliciten a tots els participants i col·laboradors de la jornada.